Breument, també esta moció pretenem ajudar les famílies que han perdut, que estan a punt de perdre la seva vivenda com a conseqüència d'un desnonament per impagament de les quotes hipotecàries. La Generalitat Valenciana, a través de l'Institut Valencià de la Vivenda, de l'IPSA, ha impulsat un programa extraordinari de lloguer d'interès social al qual ja s'han adherit diversos ajuntaments i ara amb aquesta moció pretenem que l'Ajuntament de Gandia també s'hi aculli. No es tracta de la millor solució possiblement per a resoldre el drama de les desenes de famílies que s'han vist afectades pels desnonaments de la nostra ciutat, però almenys és un mecanisme eficaç per evitar que les persones que es troben en aquesta situació hagin de dormir al carrer, dins dels cotxes o, en els millors dels casos, en vivendes d'altres famílies. Considerem que és una proposta que perfectament pot comptar amb el suport unànime de tots els grups polítics que conformen la corporació i, a més, creiem que la seva aplicació hauria de ser immediata per a pal·liar en la mesura que es puga el problema que estan vivint aquestes famílies a Gandia. Gràcies.